Ney. La penja ara Neymar, apareix Sergi Roberto! T'estimo, Sergi! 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 T'estimo, Sergi Roberto! Gol del Barça! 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 Gol! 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 Gol del Barça! Gol del Barça! Gol del Barça! La remuntada ja és aquí! La remuntada ja és aquí! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi Roberto! I visca la mare que et va parir! Gol del Barça al minut 96! Barça 6! Paris Saint-Germain 1! Mans al cap! Cares d'estupefacció! Llàgrimes, bogeria! Abraçades amb gent que no coneixes! És igual, tots ens estimem perquè som del Barça! I això que estem